Puja. Bon dia, estimats oients. Benvinguts una altra vegada al plató de Pla Seqüència. Però per poc temps, perquè la setmana que ve tornem a marxar. És terrible, però hem d'anar a Itàlia. Sí, a fer de periodistes. Sí. Principalment a menjar pizza, anem a Itàlia. Fem un viatge amb l'institut i tampoc podrem gravar el programa, però bueno, algo farem, no? Sí, ja descobrirem com ens ho fem, però programa tindreu. Sí, bueno, amb alguns nivells de qualitats que encara no sabem quins seran, però... Sí, això no és important. Però lo important és que avui parlarem de... potser el tema més important que hem parlat mai a Pla Seqüència. Sí, parlarem dels Oscars, no? Els Oscars Rock. Però, Sí. però què dius? Però sí, han estat aquesta setmana, són la cerimònia més important. Per favor, bueno, ho parlarem per sobre. Però hem de parlar d'algo més important que unes estatuetes. Bé, és veritat que aquestes estàtues jo em pensava que eren d'or, es veu que no, només estan cobertes per damunt i són de coure i de no sé quins materials cutres. No, és un timó. Però a veure si endevines de què parlarem. Parlarem de la pel·lícula més important de la Selva del Camp. Però a veure, Nil, què és això, la Selva del Camp Va, a veure si de la pel·lícula més important de Catalunya. de Catalunya? Ah! Parlarem d'Antropomorf? Sí! Però no trobes que això comença a ser ja una mica egocèntric per part nostra? Aquest és el soroll que sona quan diem la A paraula. Sí, però vull dir que això de fer un programa nosaltres sobre el nostre propi És cultura, Roc. Tothom ha de saber què és Antropomorf. I a més, nosaltres som els directors. Qui millor per parlar del nostre curtmetratge? Sí, suposo que sí, però passem ara a parlar una mica dels Oscars, abans de parlar d'Antropomorf. Hi havia molta crispació abans de la cerimònia per tota aquella polèmica amb Emilia Pérez, principalment, i per això del retard que es va cremar a Los Angeles, que va fomentar que la gent s'emprenyés més amb això, però ara sembla que les coses s'han tranquil·litzat perquè ja han passat els Oscars i ja està. Pues, què et sembla si repassem una mica lo més important, però fent com uns Oscars Express? Vinga, endavant. Oscars Express, d'on ha guanyat 2 Oscars. Sí, que són a millor soroll i a millors efectes especials. Emilia Pérez, només 2. Emilia Pérez, crec que actriu secundària i millor cançó. Anora n'ha guanyat molts. Sí, n'ha guanyat com uns 6, inclòs millor pel·lícula. I millor director. I millor edició. I millor muntatge. Sí. No, home, aquest me l'he inventat. Millor actriu, la Mickey Madison, que això ha estat una sorpresa. Sí, perquè era l'actriu de Nora, aquesta pel·lícula que ha guanyat tant, perquè es pensaven que anava a guanyar la Demi Moore. Clar, de la substància. Mm. Bueno, millor actor, Ha estat el Adrien Brody per The Brutalist. completament merescut. I, bueno, millor actriu secundària, la d'Emilia Pérez, i millor actor secundari... Com es diu això? Kieran Culkin per A Real Men, que és una pel·lícula independent també. Com Antropomorf. Com Antropomorf i com Flow, que va guanyar l'Oscar a millor animació. Que això és bonic perquè és una pel·lícula que s'ha fet només amb 2 milions de pressupost i ja ha pogut guanyar. Sí, només 2 milions de pressupost. Re, migajas. Però que és de Letònia, crec, la pel·lícula aquesta. No, està bé això. Però, a veure, hem de definir potser què és això de pel·lícula independent, pels que no ho sàpiguen. És una pel·lícula que s'ha fet fora de la gran indústria de Hollywood, ja sigui que ho hagi fet una producció petita o potser directament sense cap ajut, com Antropomorf. Antropomorf, pocs ajuts. Però, bueno, podem començar a parlar d'Antropomorf, no? Sí, ara sí. Però insisteixo en que això de que parlem nosaltres dos sobre Antropomorf és una mica egocèntric. No creus que n'hauria de parlar algú altre que no fóssim nosaltres? Potser hauríem de portar un expert amb Antropomorf. Però quin millor Que expert? passi el nostre expert Antropomorf! Oh! Aquí estic. Aquí està l'expert. Presenta't, si vols. Pren-t'ho amb calma, no pateixis. Doncs aquí estic. Hola. Espera que em col·loco el micro i tot. Bé, primer de tot, com et dius? Jo sóc Nil Soler. Com que Nil... Però ara hi ha dos Nils. Ja som dos Qui Nils. et creus, per dir-te igual que jo? Nil Soler. Actor d'Antropomorf. Actor, eh? Actor principal d'Antropomorf 1.
Antropomorfo, podríem dir que sí. Potser ets el que més surt, no? Sí, també perquè va interpretar la part que estava jo, o sigui, representant com un nen petit a l'inici i després també que anava amb el cap de cavall. Has fet tots els personatges Sí, antropomorfos, bueno. els has fet tu, Bueno, no, tots tampoc, però allí he estat. Un nen petit que ha crescut. I de què tracta Antropomorf exactament? Doncs Antropomorf tracta que en un tranquil poble rural de Catalunya apareixen uns estranys individus. Tenen cos de persona i cap d'animal. Lluiten amb verdures i mengen carn humana. Són els Antropomorf i estan disposats a sembrar el terror a la humanitat. Fa molta por, aquest argument. Sí. I qui són els directors d'aquesta pel·lícula? Doncs els directors són els atractius Nil Alberdi i Roc Ferran. Però molt atractius. Això atractiu suposa el guió... No, però no ho has de dir... Això no ho posa el guió, el que acabes de dir ara? No. Bueno, millor no dic res més, que encara em tallareu. I doncs això. És curiós el canvi de veu que he fet des de que vaig actuar a Antropomorfo fins ara. Si voleu, sí. mireu-vos Antropomorfo i comproveu la meva veu. Anem a fer una cosa, Roc, editor professional. Ara posem un clip de com parlava el Nil Antropomorf. El posarem per aquí. No, sisplau! Vale, ja està. Ja està, O sigui, ja ara està vist. ho heu vist vosaltres, ara Nil, dis algo? Doncs ara tinc aquesta veu. Espectacular. Doncs podem parlar de com va començar, no, Antropomorf? Sí, perquè va ser un dia molt avorrit. Sí, un dia de vaga a l'institut, que no fem res. Sí, vaga és no fer res perquè ningú ve i avorrir-se, i diuen que de l'avorriment venen les millors idees. Sí, llavors el Nil em va comentar que havia vist unes màscares en una botiga. Sí, que, bueno, eren unes màscares que feien mal rotllo i vaig pensar, ostres, doncs d'això podríem fer una pel·li, no? El 2022 va ser això, va ser fa molt. Sí, bueno, sí, ja són 3 anys, en 3 realitat. anys, sembla que no, però Déu-n'hi-do, I allí ens vam posar a fer el guió allí mateix. I després... Vam començar a fer el guió el dia de vaga. Sí, o a pensar-lo, bàsicament. Sí. I després el vam acabar, el fèiem amb el mòbil, crec que de vegades. No era molt professional el guió aquell. No, vam canviar moltes coses. El primer dia vam pensar una escena per a un professor nostre. Sí. En sèrio? Volíeu que Vam sortés fer un professor? el Jordi Garcia de Tecno. El Jordi Garcia? Vam pensar una escena per a ell perquè ens feia gràcia que sortís. Sí, Ostres. que devia ser assassinat per un antropomorf o alguna cosa així, no? Sí, algo així. Però, clar, després era massa complicat portar el nostre professor. Hagués quedat bé, Sí, però, bueno, no teníem gens d'experiència, era una escena bastant complicada. Com a mínim, un excel·lent haguéssiu aconseguit. El vam aconseguir igual, Però que ens igual. perquè va agradar Antropomorf entre els professors. Que al principi era un projecte molt petit, però es va anar fent gran i fins i tot vam anar a gravar a TV3. Vam anar a gravar a l'Infocar. Vam anar nosaltres tres. Sí, va ser nosaltres tres. I la Noa, la que Noa, també és actriu. Sí, una actriu. I ja està. el teu pare, i el Carles. Sí. Bueno, això va començar que a la pel·lícula surt un telenotícies i un dia d'il·luminació nostra vam dir i si aquest telenotícies és l'Infocar? L'Infocar. Que en quin moment pensem això, no? Quin millor telenotícies per presentar horribles notícies d'antropomorf matant gent. No, però llavors, pues, així en broma els vam escriure per correu i van dir, sí, veniu. I jo els vaig dir, com que venim? No, sí, veniu. Per cert, nosaltres volíem portar una presentadora i que al plató, és a dir, passeu-nos el guió i la Núria Vilanova, que és la presentadora, us farà el paper. Llavors ens vam quedar flipant. Això ja va ser... Va ser espectacular. Vam anar allí amb cotxe, ens vam fer un tour. Sí, ens van fer un tour per totes les instal·lacions de TV3 i de l'Infocar. Vam anar amb un assaig d'un programa, no? Sí, em sona que el vam veure quin era el programa. No sé si era l'Està passant. Sí, a mi em sona que fos l'Està passant. Vam anar a l'Està passant i després recordo que vam anar a un assaig d'Eufòria. Això va ser. De la primera temporada, sí. Que es van posar allí a cantar. Nosaltres no sabíem on posar-nos. Va ser molt... Va estar bé, va estar bé. Ens vam adonar que feien playback
Sí, és veritat, una mica estrany que a l'assaig fessin playback. Bueno, aquí no en parlarem perquè... No parlarem, però Polèmica. a tu et va passar una cosa estranya. A mi em va passar que jo, vam passar com per el plató d'Eufòria, que era molt gran, i vam seguir, i jo vaig obrir, hi havia una porta com mig oberta, i vaig obrir, i em vaig adonar que era un camerino de la Mariona, que va ser la guanyadora aquell any, i me la vaig trobar allí que estava repassant... S'estava canviant. Jo crec que s'estava canviant. Jo crec que estava repassant el guió. Bueno, però el més espectacular és que el Nil anava amb una càmera fent fotos per tot arreu. I va entrar amb la càmera. Va entrar amb la càmera en mano i se va trobar allí al camerino. Va passar una vergonya, pobre. Un moment incòmodo, Vam conèixer el Tomàs Molina, almenys. Sí, ens va fer uns autògrafs amb símbols del temps, recordo. Ah, sí, Jo tinc un autògraf del Tomàs Molina. I la foto, també I tenim una foto mítica. Toni Cruanyes també ens vam trobar. Toni Me'n recordo Cruanyes. que estan allí escrivint a la redacció. Sí, va ser molt espectacular, Jo vaig flipar en aquell moment. Home, va ser una experiència... Sí. Però no tot era fantàstic i meravellós fent Antropomorf, també era complicat, perquè teníem pocs recursos, més estàvem molt limitats pel pressupost inexistent, perquè tot ho pagàvem de la nostra butxaca. Era autofinanciat, I tant, i tant. I després rentabilitat poca. Bueno, les visualitzacions de YouTube, no? No, que no ho vam poder penjar al final a YouTube. Al final no vau No poder hem pogut penjar. penjar Antropomorf al YouTube. I és culpa d'ACDC. A CDC, en sèrio? Al programa hi ha una cançó que és de CDC, que és la de T-19, que és un temazo, però els de CDC odien els curtmetratges fets a mà i ens van bloquejar el vídeo i ja no el podem penjar. I ara, on es pot veure? Antropomorfo. Bueno, és una mica xungo. Ens has de demanar un enllaç al Drive i nosaltres te'l passem. Seguiu Antropomorfo Oficial a Instagram I envieu-nos un missatge i us el passem, si teniu curiositat. També suposem que a la descripció posarem l'enllaç, però clar... Sí. És una mica xungo haver d'entrar en un enllaç raro. Sí. I també era complicat gestionar els equips d'actors i actrius, perquè estàvem allí moltes hores gravant i havíem de cuidar d'ells, els havíem d'alimentar amb càtering quan no teníem ni pressupost. És veritat, això. I vam tenir problemes amb alguns actors que quasi els perdem pel camí. Estàs dient lo de l'antimosquits que era... Corrosiu. Jo em referia a lo del forat, però... Ah, bueno, també. Bueno, no hi havia riscos laborals. No, tot estava molt bé, no, oblideu el que... Un dia estàvem gravant i amb mon pare que feia de càmera, llavors hi havia un munt de mosquits perquè era al bosc. Bueno, tu vas viure de primera mà. Jo vaig viure de primera mà i ens van acribillar mosquits a mi i a una altra actriu i el seu pare, tot content, ens diu: mira, sabeu que el Sol, la marca, poseu pitido que no ens patrocinen, Sol va bé per treure les picades de mosquit i ens ho van posar i després vam llegir les instruccions que si hi havia contacte amb la pell que anessis a l'hospital, no sé què. Sí, que tu havies de netejar en 5 minuts de diferència. Immediatament. Bueno, aquí estem. Sí. Per tant, el Sol ha quedat demostrat que és bo per la pell, en realitat. No, sí. No ho proveu a casa. Per lo que sigui, no ho proveu. Bueno, lo del forat, vam haver de posar uns actors amb un forat al mig del camp per... Sí, que era per recollir-me l'americana. Ostres, sí. Hi ha una escena, que és aquesta d'aquí, que el Roc s'agafa l'americana i la tira. Però clar, és una americana. Clar, no podia anar pel terra l'americana. Ens vam haver de posar uns actors amb un forat ple d'esberzers per agafar l'americana. Un forat de 2 metres de profunditat, una cosa així. I després no podien pujar, però bueno. Sí. I també l'altre problema que hi havia amb agafar actors, amateurs, és que clar, de cop un et diu: ostres, no, és que avui aquesta tarda no puc. L'altre, sí, podem l'altre dia, i clar, aconseguir que tots quedem una hora en un moment en un lloc... És impossible. Tu ens ho vas posar fàcil, almenys? Sí, bueno, vaig intentar. Però jo que coordinava el grup de WhatsApp, ostres, vaig acabar fregit. Sí, llavors un que de cop va allí, ai, no, em fa vergonya, no? Sí. Ostres, això... Em fa vergonya, que ho faci aquest altre, al costat. Ja, no, és que els papers amb màscara, tots hem fet d'antropomorf amb màscara. Al final, els actors, els directors, tothom ha acabat fent de... Sí, tampoc teníem molt polits els guions. No. Que hi havia una escena, l'escena final, que deia una cosa així: el conill es mira fixament la caçadora.
Llavors tenen una batalla èpica i ja està, i s'acabava el guió de l'escena final. Clar, això ens va portar problemes. Perquè ho havíem d'improvisar, bàsicament. Sí, o ja ens veus el dia anterior del rodatge a la nit acabant de... I què fem? I el dia mateix del rodatge també. També. No, això va ser fotut. Que també la trama no és molt complexa, No, això són tot tòpics. perquè com que teníem pocs recursos, vam estar un any pràcticament fent això, Un any? una mica menys, uns 10 mesos. No, sí, va ser... Que- Des que vam començar fins que ho vam estrenar, va passar això. Va passar un any. Quasi un any. S'ha de dir que fèiem moltes pauses i que no estàvem tampoc treballant en això No. constantment. I a la segona va ser igual. Sí, a la segona hi estàvem potser amb més constància, però va ser més difícil. Perquè a la segona, això, si mai fem un programa per la segona, que jo crec que pot ser interessant, programa per la segona. teníem la pressió de la financiació, que teníem gent esperant a que acabéssim el curt. Que allí sí que teníem diners que de vegades... bueno, això passa sobretot que amb les pel·lícules indie normalment tenen més llibertat creativa que les que estan sotmeses a grans productores, perquè aquestes últimes el que volen és que se segueixin uns criteris a l'hora de fer les pel·lícules. Clar. No, hem de portar actors famosos i hem de reciclar personatges, hem de fer servir el multivers. Doncs, tot això és el que passa de vegades quan... Antropomorf no va passar gaire, però... No, Antropomorf, el que sí que teníem era llibertat per fer el que volguéssim. Això sí, que segons el nostre professor de plàstica és el més important a l'hora de fer una pel·lícula. Sí. Això es va dir el... Ens va dir, el professor de plàstica ens va dir, jo us dono els diners que calguin. I com ho va dir això? Que primer ens va dir que era el més important tenir la llibertat, però després ens va dir que ell ens volia patrocinar per comprar-nos la nostra llibertat. En sèrio? Ens va dir, no, se li va anar la flapa, va dir, jo us dono les càmeres que falguin, els diners que facin falta, i em feu un curtmetratge sobre el que jo vulgui. La llibertat, bueno... Però ho deia en sèrio, el senyor. Sí. Al final no van voler, doncs, perquè... Home, hagués sigut... Bueno, i perquè ja estàvem posats amb Antropomorf 2. Clar. Clar, si ja ho teníeu en un futur, ho podríeu fer. Sí, Sí. l'oferta, si segueix en peu, Si us donen tots els materials i tot, pot estar bé, perquè... ja. Que però era aquell moment que ja teníem un projecte per fer, llavors no tenia sentit l'oferta per nosaltres. Alguna anècdota del rodatge podria ser, llegeixo textualment el títol de l'anècdota, O no? ens vam trobar el Ku Klux Klan en una gravació. A veure, no va ser ben bé així, tampoc. Va ser... Això pot ofendre amb alguna gent, No, Jo posaria pitido per si de cas. Això a la valoració de l'editor. Bueno, ens vam Roc. trobar, explica-ho tu, Roc, que... jo no hi era en aquell dia, realment, però... És veritat, va ser l'única escena que no vas venir. Sí, Tu sí que Jo estaves. sí que hi era. Anàvem pel carrer Major, bueno, per un dels carrers d'allí, i era el dia de De la processó. la processó. I vam anar just... Clar, nosaltres anàvem amb els caps d'animal i bueno, amb totes les càmeres... Bueno, la càmera i tot el que necessitàvem, i de cop ens trobem al carrer Major tot un seguit de gent amb les caputxes aquelles i les antorxes. Clar, i llavors vam estar a punt de gravar els animals corrent per allí, però Sí, ens va sí. semblar massa Clar. invasiu. De respectuós, perquè després encara... Ja. sí. També, aquí diu... Clar, aquí hi ha una confessió d'un delicte que potser no és necessari del tot. Ah, Una confessió d'un delicte? Sí, que no vam respectar ben bé uns permisos per gravar certes zones. És igual, això Bé, no ho doncs, direm. Això, següent anècdota. oblideu-ho tot. Podem parlar de l'estrena, jo crec. Que va ser L'estrena- el top d'Antropomorf, va ser allí quan ho vam Sí, sí. estrenar. Que ho van fer al castell de la Selva del Camp. Sí, es van portar molt bé, ens van deixar el castell i tot. Sí. I realment és un espai que vam tenir la sort de poder-hi accedir perquè... A la segona es va complicar més, a la segona estrena ja ho parlarem, però a la primera jo em pensava que seria algo molt, pues, amb familiars i tot, i van venir 100 i alguna persones. Sí, Sí. es va omplir bastant, no? Sí, bueno, van plenar quasi. Es va plenar tot el... Faltava una fila vale. al final. I jo crec que ho van fer entretingut, perquè no va ser només veure el curs, sinó que van fer una espècie de Van fer Kahoot. show. Van fer un sortejos. Kahoot, van fer sortejos. Amb els dos directors presentadors més carismàtics de la Selva del Camp. I atractius. Això no hi és al guió. Bé, t'has guanyat el sou. No, però, bueno, jo tinc molt bon record, Sí, quan penses en això, dius, i si fem un altre curtmetratge? A més, clar, va ser que
Allò anàvem tots amb smoking i pajarita, la corbata, la camisa... Vam anar de gala. I tant, anàvem tots. I llavors, clar, degut a l'emoció del moment, vam decidir que faríem una seqüela. Sí, això no ho hauríem d'haver fet, Per què no? Hi havia com un Kahoot, vale, que vam fer per sortejar una màscara, i tu al Kahoot li podies com enviar cors des del mòbil, vale, i sortien a la pantalla, cors i emoticones. Llavors vam dir, si arribi a 2.000 cors, fem la seqüela. En sèrio? I ho vam dir de broma. La gent va començar a apretar el mòbil com uns bojos. El calentón vam del arribar moment. ràpid, sí. I clar, llavors ens vam acabar fent la seqüela. La seqüela. Clar, però per la seqüela necessitàvem més pressupost sí o sí, perquè si no, no ho podíem expandir més, aquest univers. Aquest és el principal problema de les pel·lícules indie, que tot i tenir llibertat creativa, no tenen diners. Ja, i necessites patrocinadors. Clar. Però vosaltres podeu canviar aquesta solució. Suposo que a hores d'ara ja hauríeu de conèixer Inspired Fisioteràpia. Respiratòria. Sí. Que és el millor centre de fisioteràpia respiratòria que trobareu a Catalunya. I està aquí al costat, està a Reus, i és el patrocinador de Pla Seqüència. Tinguis l'edat que tinguis, és el lloc ideal per combatre les malalties respiratòries. Doncs el cas és que ara l'empresa vol començar un nou projecte, la productora Inspired. Sí. Una productora que ajudaria cineastes locals a fer les seves pel·lícules amb total llibertat. Això no ho sabia. Això és bombazo. A partir d'ara, si vas a l'Inspired, podràs fer una donació perquè el projecte tiri endavant. O sigui, pots pagar un extra perquè vagi a la productora Inspired. Això ho has gestionat tu. Tu pots anar a l'Inspired i pagar. Sí, pagues el preu normal o no, pots anar allí només a fer donació perquè l'Inspired pugui patrocinar pel·lícules. I és que la supervivència del cine català està a les teves mans. Crec que això t'ho acabes d'inventar, Okay. No. Bueno, però quines produccions aniran? No, és un projecte que s'està formant, però primer es necessiten uns diners inicials. Va en sèrio, això? Sí. Si posa el guió és que va en sèrio, com lo d'atractius. És veritat, tot el que posa el guió. Qui ha fet aquest guió? A veure, no, però explica'ns això. Ara, Roc, en sèrio que no ho sabia. Sí, bueno, és un projecte que l'Inspired té en ment, que és això, és com que no hi ha moltes productores catalanes que apostin per produccions així més individuals, això donaria l'oportunitat de que es fes més cinema en català i salvar el català, que s'està morint. Però, i llavors aquestes productores, la productora Inspired només ajudaria Nil i el Roc pel·lícules? No, podria ajudar. Clar, depenent de la quantitat de diners que tingui, podria ajudar més o menys gent a fer projectes de diverses mides, però la gràcia seria poder fer produccions per tota Catalunya. Pues aquí m'has sorprès, Hòstia, això és... És fort, és fort. Sí. Sí, que ens acabarem emportant els diners nosaltres per fer pel·lícules nosaltres, però podeu fer un donatiu per la causa. O si algú té pensat fer un projecte d'una pel·lícula d'aquestes, Pues que parli amb Inspired Fisioteràpia, que bueno, pues ja està apoyant la ràdio catalana, donant-nos entrades per al cinema. Inspired Fisioteràpia productora. Productora. Vale. Molt bé. Doncs passem a la següent secció, o teniu alguna anècdota més? Sí, a veure, coses van passar. Anècdotes n'hi ha moltes. Que es puguin contar aquí. No, però, home, fa temps jo tinc més vives les de la segona pel·lícula. Ja, clar, perquè va passar just l'any passat que vam acabar. Sí, és que la primera fa ja bastant temps, o sigui... Ostres, farà 2 anys els ha fet. I tant. I farà el 3. 3 com Antropomorf 3. Com? Què? No ens hem d'emocionar. Hi ha molta gent que ha demanat Antropomorf 3. Això és veritat Això és veritat. Després de la segona hi va haver molta gent que va... I encara avui en dia vas per allí i amb ells els pregunten per quan Antropomorf 3, no sé què. Ja, però ja no tindria coherència perquè el Nil ha crescut. Ho fem per això, és culpa seva. Si a mi em vau matar el segon ja no surto jo. Spoiler. Com? Bueno. Doneu-li like i subscriviu-vos si voleu Antropomorf 3. No, però no vol dir que ho fem, simplement... Si arribem als... No. Vale, anem a passar a la següent recomanació. Sí, ràpid, abans que la liem més. Anem a recomanar un pel·lículon independent. Efectivament, que és Captain Fantastic. Fem una cosa, anem a escoltar el tràiler. Lo que hemos creado aquí quizás sea único en la historia de la humanidad. ¡Hasta la cima! Hemos creado un paraíso
Lo que estamos haciendo es increíble. Los niños son maravillosos. La echo de menos. Mamá ahora tiene que estar en el hospital. ¿Qué tal está? Somos su familia. Esto es culpa tuya. Leslie estaba enferma. Estés donde estés, quédate aquí. Si vienes, haré que te detengan. No podemos ir al funeral de mamá. Haremos lo que nos han dicho. Queremos ver a mamá. El abuelo no puede oprimirnos. Esta será vuestra primera prueba de verdad. Recordad vuestro entrenamiento. Tienen perritos calientes. ¡Qué escola! En Ben, interpretat pel Viggo Mortensen, que interpreta també l'Aragorn, porta 10 anys vivint als boscos amb la seva dona i els seus 6 fills, aïllats de la societat. Allí sobreviuen de manera autònoma, caçant per alimentar-se i educant els seus fills en totes les àrees i arts que rebrien a l'escola, però amb mètodes no convencionals. En Ben és un hippie, però viuen feliços. El problema arriba quan la mare es posa malalta i es veuen obligats a tornar temporalment a la societat amb uns fills que han viscut apartats tota la vida i descobrir com és això. Efectivament. Aquesta no és una pel·lícula d'Inspired Productions, és una pel·lícula de City Electric Entertainment, que també és una productora així més moderada. I és similar a Little Miss Sunshine, no? Sí, que l'hem recomanat al programa. Home, fa una reflexió que és que no cal ser massa feliç. Com? No, hòstia, l'he liat. No, fa una reflexió que és que no cal ser massa feliç. Però si és el que passa aquí. No cal massa per ser feliç. És a dir, que Ah. no necessites gaires coses per ser feliç. La gent se deu pensar que està superguionitzat tot. Sí, tot això està al guió, les bromes que fem, tot. Clar, sí, és... És humor bo que estigui guionitzat. tot guionitzat el programa? O sigui, la gent que ha de pensar que ho improvisem tot o que ho sabem? Poseu-nos-ho als comentaris. Anava a dir el mateix. Bé, Roc. Vale. Doncs, Sí. unes curiositats d'aquesta pel·lícula és que l'actor principal, el Viggo Mortensen, va encaixar molt bé amb el paper d'en Ben perquè ell és una mica així, que parla 6 idiomes i és una mica hippie ell. És un tio bastant estrany, Sí. Viggo Mortensen. Tu l'has vist, Nil? Viggo Mortensen, la pel·li o el Viggo Mortensen? Sí, si te lo vas trobar l'altre dia a l'estanc. sí. No, home, la pel·li. No, la pel·li no me l'he vist. Abans he estat mirant el tràiler i m'ha semblat una pel·lícula així bastant tranquil·la per veure així amb la família, per treure Clar. bones reflexions. No, per veure algun diumenge, no? Que recomanem bastant pel·lícules de diumenge nosaltres. Sí. Pues per veure-la i reflexionar, no? Sí. La reflexió potser és una mica menys trencadora que la de Little Miss Sunshine, però està bé, és potser més bonica també. Sí, bueno, no, dona a què pensar, perquè, clar, realment els pares han fet bé aïllant els fills de la societat, Això sí. perquè, clar, que són molt intel·ligents i saben molt i de tot. Però i no això, saben res de com funciona la vida en societat, justament. Clar. Clar, que d'això tracta la pel·lícula, de com s'incorporen de sobte. Clar. I el cas és que també per preparar-se pels seus papers, els actors dels fills van estudiar filosofia, política i música com si realment ells haguessin estat educats així als boscos de manera autònoma. Ah, sí? És molt interessant. Ostres. Devien fer trista. una bona feina els... No, actuen tots molt bé, però, amics, Què passa? s'acaba el programa. Ho dius per la música aquesta? Sí. Potser el tècnic l'ha posat perquè li agrada i ja està, i podem seguir parlant. No, jo crec Crec que no, Jo crec que ens està avisant de que hem d'anar tancant, Vaja, doncs ja està. Jo no m'atreveixo a despedir-me, em sap massa greu. Doncs, bueno, fins aquí la seqüència especial... Espera, antropomorf. queda un minut encara. No Queda passa més res. encara. Vale, doncs Pues llavors... Antropomorf 2 va començar... Antropomorf 2 va començar amb un Berkami. No facis spoiler No. d'un possible futur programa de Pla Seqüència. Ei, Doncs això, suposem que tornarem a fer un programa sobre antropomorf, però de la seqüela, però serà més endavant, ja potser deixem passar uns quants No ho programes. sabem, no ho sabem, perquè depèn de com potser el gravem ara. Sí. i el de l'Antropomorf 2 el que podríem fer també és anar posant trossos de la pel·lícula tot el rato, com narrant i posant M'agrada trossos de la la pel·lícula, idea. del curtmetratge. I així... Bueno. Doncs ens veiem al pròxim programa, que vés a saber si és a Itàlia. O què serà? Adeu-siau! Adéu. Vinga, adeu.